Nosaltres ara el que farem des del set és seguir aquí. De fet, porto aquí tota l'estona amb el barret a la mà i encara no me l'he posat. Me'l vaig a posar per rebre ni més ni menys que a les cubanites de Begur, que les tenim a totes elles aquí. Jo des d'aquí us aplaudeixo perquè sou una de les ànimes de la festa, Mari Carmen? Ho intentem, si més no. Intentem portar alegria, portar una mica de festa i, bueno, holgorio, és la nostra feina. A més, les cubanites de Begur, la Fira d'Indians aquest any està celebrant el 20è aniversari i vau néixer amb la Fira d'Indians, per tant també esteu d'aniversari. Sí, de 20è aniversari, nosaltres també. Sí, sí. Com va néixer tot això? Doncs mira, en realitat va néixer així. Sense pensar-ho. La primera Fira d'Indians ens van dir, se fa la primera Fira d'Indians a Begur, li vaig comentar a les meves alumnes, per què no anem a tastar a veure què se fa? Ens van vestir de blanc, vam estar ballant, ens ho vam passar superbé i ens van oferir si volíem fer rues, si volíem sortir pels carrers, i jo vaig dir, hombre, tócame las palmas que me conozco, saps? I elles que et segueixen. Sí, ja t'ho dic, hi ha moltes que fa 20 anys que estan amb mi, d'altres fa menys, però hi ha moltes que fa molts i molts anys que venen amb mi aquí a la Fira d'Indians. De fet, ara veiem, sou moltíssimes, no les veiem a totes perquè tenim aquí un poc espai, però quantes arribeu a ser? Podem ser 40. 40. Sí, 40 llargues. I vosaltres què és el que feu al llarg de la Fira d'Indians? Doncs mira, per exemple, comencem el dissabte anant a buscar l'indià a Sarriera, fem la despertar, que li dic jo així una mica en broma, perquè baixem a les 9 del matí a la platja de Sarriera, ballem pels carrers, esperem que l'indià baixi del vaixell, l'esperem, l'acompanyem, després tornem aquí a Begur, ballem aquí a Begur mentre arriba l'indià de Sarriera, l'acompanyem tots els carrers del poble fins que ens diuen ja està, ja podeu marxar a casa. Després a la tarda tornem a pujar, ballem, passegem, diumenge al matí ballem, fem com una espècie de masterclass llatina i després ballem amb la Lucrecia. Estem allà, com 2 hores. A la tarda tornem a acomiadar l'indià, anem a buscar, l'acompanyem per les carrers, l'acompanyem a l'Ajuntament, se despedeix, l'acompanyem, li diguem adeu, fins l'any que ve, i ala. La gent quan us veu pel carrer ja sap qui sou, perquè a més amb aquests vestits que porteu sempre, que s'us veu de lluny molt de cubanites, no, bàsicament? Sí, bueno, almenys ho intentem, amb molt de respecte, Intentem, jo vaig pensar, més que en cubanites vaig pensar en la Carmen Miranda, no? Una cosa així, vistosa, alegre, volants, colors de Cuba. Clar, a veure, no són cubanes, no podem estar a l'alçada d'elles, ni molt menys, però fem amb molt de respecte i amb molt de carinyo i, bueno, estem desitjant que arribi any rere any la Fira dels Indians per donar tota l'alegria que podem portar als carrers de Begur, clar. Que al fi al cap és on jo he nascut. Clar. Quin honor, no? En plan, viure-ho així des de casa, no? En plan, de casa i pels de casa i per tothom que ve. Exactament. A més, jo estic segura que també hi ha molta gent que, igual que tu dius, esperem que arribi la Fira d'Indians per gaudir dels carrers i per sortir, estic segura que hi ha molta gent que té d'esperar any rere any per veure-us a vosaltres, segur, Jo almenys desitjo això, que sigui així, que no diguin, no, Dios, otra vez. T'imagines? En plan, ai, no, home, no. No, que va, sí, a més transmeteu aquesta alegria, en plan, a més, la gent se us suma, no? Una mica, en plan, us segueixen els passos. Sí, i tant. I això és el que nosaltres volem, que la gent disfruti amb nosaltres, per això ho fem. Perquè a vegades dius, bueno, hi ha moltes coses a Begur, hi ha moltíssimes coses, pots anar a qualsevol carrer, a qualsevol punt i te trobes de tot. Però de cop i volta la gent diu, uai, per aquest carrer que no hi havia res, que no pensàvem trobar-nos a res, sortim nosaltres. A més, com a cubanites, avui estem a la Fira d'Indians i toca parlar a la Fira d'Indians, però no només apareixeu per Fira d'Indians, esteu actives tot l'any, aneu fent cosetes i aparicions. I tant. Per exemple, per Halloween sortim de Catrines, també pels carrers. Per Carnaval també hi som. Pel cine, bueno, jo vaig a Rita Hayworth, que lo doy todo, ahí con mi guante. Anda que no. Totes les noies cada any canvien de personatge, jo no. El teu és fixe, Jo vaig agafar Rita Hayworth i crec que aquí em quedo. Vaja, perquè un any me van convèncer de canviar un altre. I no va ser el mateix. Ja no ets tu, no? No va ser el mateix. Llavors ens veurem d'aquí molt poc, perquè serà l'octubre al cinema. Sí, després per les flors també ens disfressem amb unes flors gegants. I el mateix, passegem pels carrers, ballem, la gent se fa 1000 fotos amb nosaltres, que no ens agrada les fotos, no sé. No, que no ens agrada les fotos, noies? No, és més, saps què? Jo us demanaré ara una foto, que us poseu aquí darrere, que sortim tots aquí en directe. Perquè estic segura que això, que la gent, igual que es fa fotos amb les decoracions, també us les fa amb vosaltres i sou un atractiu. I nosaltres encantades que la gent ens demani fer-se una foto amb nosaltres. Sí, estem encantadíssimes. Que a més, ja que us fan fotos i vídeos, us poden etiquetar a l'Instagram i aquestes cosetes, no? Clar que sí. Nosaltres tenim un Instagram que es diu Cubanites de Begur.
Vull dir, no... Doncs tothom allà que les etiqueti, que els hi faci vídeos, que els hi faci fotos Clar i que sí. demà que vingui a gaudir, que demà ve la Lucrècia, sí, deies. sisplau, demà vingueu tots, Heu de venir aquí a la plaça Seva Cruanyes. A les 11 estem nosaltres, que ballarem una mica per fer temps que vingui la Lucrècia, que estem, desitjant any rere any d'estar amb ella. Sou les seves ballarines oficials aquí a la fira. Jo sempre a ella, la que arriba aquí, ja diu, ai, mis cubanitas, que són mis niñas, no? I mis niños, perquè també hi ha homes, eh? Sí. Bueno, aquest any... Aquest any no? Algun any hi havien, eh? Sí, els fills de les cubanites, Vale. que eren així com van començar. I van creixent, ja no? heu vist, no?, com són, 2 metres ja. Carai, sí, els tenim per aquí. Tenim de 17 anys a 20 i sí, Una ens mica de acompanyen molt, però els homes oficials Sí. de les cubanites, que és l'Àngelo i l'Enrique, aquest any ens han fallat. Doncs l'any que ve els volem tornar a veure I aquí, tant, A veure i tant. si... No sé si falten homes o si vols fer una crida també, o més Sisplau, dones. si hi ha homes que vulguin venir a ballar amb les cubanites, estem obertes a Clar que que sí. vingueu, Us tractarem superbé. I saps què farem per encara animar-nos una mica més? A veure si podeu ballar-nos una mica com a Mare cubanites meva, i anem a clar veure que una sí, mica aquesta clar que energia sí, que clar que teniu. sí. Som-hi, Vinga, va. som-hi. Anem a veure les cubanites una mica ballar i de Vinga, seguida noies. seguim fent ruta per Begur. Ara ens encendran No, música i a te més digo fatal, ho faran a digo ritme de la fatal, Lucrècia com li perquè passa la comentàvem cosa que demà aquesta seran les seves avui. ballarines oficials com ho és cada any a la Fira d'Indians del diumenge. Ballaran amb ella a baix al poble i sempre és una cita molt especial que a la gent li agrada molt. Abans ens ho explicava el regidor de Cultura, que la cita amb la Lucrècia és una cita super esperada per tothom per veure-la amb ella, però més encara si va acompanyada de les cubanites de Begur, que ara encendran la música i a ballar. Ens farà una demostració. Piñarme un corrido, entra la lluna y al mar, entra Cuba y Barcelona, entra salsa y Montserrat. Piñarme un corrido, entra la lluna y al mar, entra Dale ahí. Cuba y Barcelona, entra salsa y Montserrat. Óyeme, la Cuba va a arriba, dos trabas a la a la bola una y a la alta un pato. La gent que va assajar, al mar em du a cantar, tornaré als àlbol com si fos un rossinyol. Tinc el meu cor dividit entre la lluna i el mar. Entre Cuba i Barcelona, entre salsa i Montserrat, tinc el meu cor dividit entre la lluna i el mar. Entre Cuba i Barcelona, entre salsa i Montserrat. ¿A quién tenéis que seguir vosotras? ¡Vámonos! ¡Vámonos! Thank you.